El primer ple municipal de l'any va destacar per la breu exposició i el debat posterior del pressupost general per l'exercici del 2018. La sessió municipal va constar de 5 punts i va durar gairebé mitja hora. El pressupost es va aprovar per majoria absoluta amb els vots del Partit Demòcrata Català i de Junts per Sant Pol. El grup d'Esquerra Republicana de Catalunya hi va votar en contra i Iniciativa Catalunya Verds es va abstenir. Tot i això, el regidor d'Esquerra en l'oposició, Albert Font, va voler justificar la posició del seu grup respecte al pressupost presentat, aclarint que no se'l sentien seu i que, segons ells, presentava algunes incongruències. S'assembla això al teu projecte pressupostari? Si no, si pot acostar, si no, podríem tenir el teu suport, si no. Jo entenc perfectament que això només ho fan els governs quan necessiten del vot, quan no el necessiten. Jo també he estat a l'altre costat i ja ho sé que quan no ho necessites no ho fas i quan necessites ho fas. Això és lògic i normal, tan normal com entenc que tots els membres del govern entenguin que Esquerra no se sent en absolut responsable d'aquest pressupost que no se'l considera seu i que per tant hi votarà en contra. Tot i això, el pressupost general encara no està del tot aprovat. El 29 de gener s'exposarà a la ciutadania perquè puguin fer les seves aportacions. Podran fer-ho fins al 16 de febrer, moment on s'aprovarà definitivament. Un altre punt destacat va ser la proposta d'augment del sou del tècnic de promoció econòmica, que es va aprovar amb els vots de l'equip de govern, mentre que Esquerra Republicana hi va votar en contra, Iniciativa Catalunya Verds es va tornar a abstenir. El regidor d'Hisenda, Ferran Xumetra, va explicar els detalls de la proposta. En aquest cas, doncs, hi faltava un complement per arribar a estar en els nivells per no estar per sota, inclús d'un C, un C1. Es regularitza el sou tal com ha d'estar. A la part final dels pregs i preguntes, el regidor de l'oposició d'Iniciativa, Bernat Ferrer, va preguntar per l'estat dels contractes dels pisos dotacionals de l'antiga fàbrica Sauleda per aclarir si s'està fent algun tipus de seguiment des del consistori. L'alcaldessa Montserrat Garrido els va posar al corrent de la situació. Els demanàvem si, sobretot amb aquests pisos d'aquesta gent jove, que era un màxim de 5 anys, si ells pensaven fer alguna campanya per donar pas a altres joves que també poguessin tenir-hi opció. I no ens van aclarir res. Que en tot cas no tenim autoritat com a Ajuntament per fer un control per la nostra banda. Cap autoritat. D'acord. Gràcies. Fins aquí el primer ple municipal de l'any, que ha evidenciat el gran treball que hi ha darrere de tots els grups municipals de Sant Pol.